Vamos allá.
22 de gener de 2010. Ha arribat el gran dia. València s'engalana per a celebrar l'acte més emotiu dins de l'exercici faller, la exaltació de la Fallera Major de València i la seva cor d'honor. Maria Pilar està preciosa, amb l'espolí Fallera Major en blau safir. Arriba el gran moment i l'alcaldessa imposa la banda que l'acredita com a Fallera Major de València. Ja esteu a Maria Pilar, ja estàs en lo més alt del món faller. Diferents organismes li fan arribar la seva felicitació amb cistelles de flors. Una de les més especials, la del seu barri del Carmen, que vol estar prop d'ella en el dia de la seva exaltació. I la teua falla. Per primera volta, la falla de la Fallera Major no li dona flors. És el seu president l'encarregat de fer-li entrega d'una imatge de la nostra mareta, la Mare de Déu dels Desemparats. Maria Pilar no pot aguantar les llàgrimes. És, sense dubte, un dels moments més especials per a ella en esta màgica nit. Maria Pilar, la teua falla vol agrair-te que hagis portat el nom de la plaça Santa Creu i del barri del Carmen allà per on has estat. T'esperem en el casal.